Déu és una presència constant a la meva vida, que he mamat d'una família cristiana, d'uns pares profundament creients, i que mai he dubtat de la seva existència, però si els dubtes em venen de com al llarg de la vida respons a les seves interpel·lacions, a les seves crides, és el dubte. Després, com jo sóc el setè de 9 germans d'una família cristiana, pares molt cristians, del barri antic de Barcelona, nascuts entre abans i després de la Guerra Civil. Per tant, soc d'una família dels vençuts, i que vaig anar a escoles religioses, jesuïtes, escolapis, sagres cors. Era un noi inquiet, un noi que buscava, que llegia, i en el meu camí es van creuar dos dels meus germans que es van fer caputxins, una tradició familiar, i llavors a partir d'aquí, del meu canvi en l'adolescència, vaig aprendre a conèixer Sant Francesc, les floretes, i llavors vaig seguir el camí dels meus germans. I recordo que vaig anar a Arenys i els meus amics van descobrir una nova fesomia que no en tenien del seu amic. I a partir d'aquí ja va venir el meu llarg itinerari a Arenys de Mar i altres llocs de conèixer el país. I la convivència meva és sempre recordar amb els noms, recordar amb els rostres, recordar moltes persones, germans que s'han creuat al llarg de la meva vida, i el que em demano és com ells, com jo he viscut la seva realitat com a frares, com a germans, i el que jo els he pogut aportar amb ells. És una interrogant, però també per mi és una memòria rica de molts rostres, de molts noms, de molta experiència de comunitat. 67 anys de conviure amb els meus germans, molts dels quals ja ens han deixat, però que són una memòria viva dintre la meva experiència.